Hola, què tal? Soc el David I jo soc l'Eric. i presentem el concurs final per saber quina persona de totes aquestes és el guanyador per venir al dinar amb Miquel Iglesias i nosaltres. Primer de tot, gràcies a tots per participar i compartir la foto. Esperem que tingueu sort. Sí, i bueno, per seleccionar el guanyador el que hem fet és ratllar tots els noms, i estan aquí a sobre, són la Sara Alvareda, el Jordi Preñanosa, perdó si no llegeixo els cognoms, Montserrat López, Sofia Torredeflot, Manresa Comercial, Núria Pla de Llorenç, Mari Carmen Arrebola. Martí Creus, Ja l'has dit? No. No. La Ginebra. Júlia Noet, Alba Romera. Loli Campos, Jordi Sallarès. Aida Gaztelu, Júlia Collado. Francisco Rodríguez Marc Dalmau. i Doia Varela, Paula Peinado. Oriol Anthony. Sara Artigot i Sebastià Suet. Va, i ara barregem els noms. Ara els hem de tornar a posar bé. Posem-los Sí, bé. bueno, més o menys. I llavors, per fer la selecció d'aquest concurs, el que hem fet és agafar una mà... No, Una pota. una pota innocent. Chispa! Magítrope. Xispa, la fundadora de Bar. Va. Vale? Va. Hem pensat que per seleccionar pues, el que farem és deixar el gos sobre la taula i l'Eric comptarà 5 segons i allà on tingui la pota pues és el que ha guanyat, vale? Vinga, xispa. Endavant. 5, 4. 3, 2, 1, 0. Vale, aquest d'aquí. Molt bé, xispa. Lo has tenido claro desde el principio. Vale, Gràcies, aquest Pepe. és el nom del guanyador o la guanyadora que vindrà dimecres a dinar amb nosaltres, amb l'equip de Bar i Miquel Iglesias. El guanyador és... O la guanyadora, O la guanyadora? L'ensenyem a càmera? Sí, senyor. No sé si es veu. Júlia... Júlia Noet. No sabem qui és. Però enhorabona. Però moltes gràcies. Posa't en contacte amb nosaltres via Facebook o... Sí, ara o et busquem nosaltres també i t'ho diem. Sí. Vale? Bueno, doncs ja està. Moltes gràcies. Moltes i gràcies. I ens veurem. podeu visitar la nostra pàgina web, Sí, sí, barteatre.com, l'Instagram... També tenim coixins, hem fet aquests coixins pel musical, bueno, aquí els cartells... Ja està, no? Molt bé. Gràcies. Adeu.